no teníem previst l'afluència i, per tant, demanem disculpes a tothom que s'hagi quedat fora de l'acte. Evidentment, això es repetirà. El problema que tenim d'espai quedarà solucionat de la següent manera. Tothom que vagi arribant s'hauria de col·locar a la franja esquerranosa meva o dretanosa per part de la cua per tal de donar pas a tothom que va arribant, perquè ens diuen que vagi ja més persones esperant. Per tant, si podeu recórrer pel darrere de les persones i anar seient, o perdó, seient, arrepenjant-vos a la paret, ens fareu un favor per tal de permetre espai als de davant. Acte seguit, anem a començar. La xerrada és interessant, és innovadora, alguns de vosaltres ja ho coneixeu, i a més tenim un petit problema, que la pantalla dona el que dona. Per tant, si algú té alguna dificultat en veure detalls, seria millor que s'aixequés i vingués aquí. Ja sabem que és una hora i mitja a l'hora de estar de peus, però és evident que cal fer aquest petit esforç, si no, no veureu els detalls que mostrarem. Tot seguit, dono pas a Jaume Vallcorba, president del patronat de la Fundació Nova Història, perdó, de la Fundació Catalunya Estat, que visualment acabo de la Fundació Catalunya Estat. Ell us farà la presentació de l'acte i comencem ja el fet de sortida. Gràcies. Gràcies, Albert. Bona tarda a tothom. Si cas, a darrere el millor hi ha lloc també, si voleu allà estareu més còmodes. Molt bé, benvinguts. Ja coneixeu la Fundació Catalunya Estat. Sabeu que l'únic motiu que tenim és la independència de Catalunya. I nosaltres, una de les àrees que treballem és discurs del territori, i ens hem especialitzat en el que és el discurs econòmic. Però l'altre dia estàvem parlant i ens en donem compte que amb el discurs econòmic no en tenim prou, i a més tenim una sort, que el president de l'executiva, que és l'Albert Codines, a la vegada també és president de l'Institut Nova Història, i ens deia que la història ajuda a entendre molt, i sobretot els catalans, la part històrica economicista que ha tingut el nostre país. Per exemple, tothom parla que al segle XVI, arran de la descoberta d'Amèrica, doncs Catalunya va patir una gran crisi, i això no és cert. Els investigadors han arribat a trobar que va ser un gran creixement econòmic per Catalunya. Que tot això és la història que ens han amagat. I nosaltres, en aquest moment, tenim per explicar-vos tot això, tenim una persona que és una persona que fins ara ha estat molt oblidada, l'han criticat, l'han ignorat, però tot i amb això ell és un gran investigador i ell ha començat a treure tota la història que ens han amagat o la història que a més ens han manipulat en tots els textos que ens han arribat fins ara. Aquesta persona, vosaltres ja el coneixeu, ha escrit molts articles i molts llibres. Entre ells ha fet La vida de Llàtzer de Tormes, Cristòfor Colom, príncep de Catalunya, Els viatges del Nou Món, Cristòfor Colom, Brevíssima relació de la destrucció de la història, també ha escrit La descoberta catalana d'Amèrica, un altre llibre, Totes les preguntes sobre Cristòfor Colom, i l'últim, El dit d'en Colom, Catalunya, l'imperi i la primera colonització americana. Per nosaltres és un prestigi tenir entre nosaltres avui en Jordi Vilbeny, que l'explicació serà recuperar la història, qüestió d'estat. Jordi? Abans de passar-li el micro al Jordi Vilbeny, us volia recordar tres detalls. Us han deixat anar a la cadira un targetó, que és perquè pugueu apuntar la pregunta que vulgueu fer. Al moment que ja tingueu la pregunta apuntada, l'aixequeu i hi haurà dues persones que us la recolliran i així li passarem després les preguntes al Jordi al final. Una altra cosa també us volia anunciar, que a partir del dimecres que ve, cada primer dimecres de mes, aquí en aquesta sala, farem una conferència que es dirà Les raons econòmiques de la Catalunya Estat. Com que és una conferència que es farà fixa cada primer dimecres a 8:15 del vespre, podeu convidar a qui vulgueu. I ja per acabar, l'únic que us haig de dir és que quan acabem l'acte tindrem una copa de cava. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Tots aquests anys que porto furgant en el passat i reexplicant la història,
ben convençut d'una cosa, que la història no és el resultat d'aprovar un examen. La història no és una enciclopèdia que parla d'història. La història no és un llibre intitulat Història, ni la història és res especial que nosaltres no puguem fer, deixar de fer. Jo el que veig i el que he arribat a la conclusió és que la història som nosaltres. Nosaltres estem fent història. La història sense nosaltres no existiria. Seria geografia, seria geologia, ornitologia, biologia i altres mandangues acabades en via, però la història la construïm nosaltres. La història és un relat. I aquest relat s'explica, però a la vegada mentre s'explica es distorsiona. Ja als temps dels faraons, quan Akhenaton descobreix el monoteisme o descobreix o impulsa el monoteisme, doncs va haver de marxar del país i immediatament tots els llocs i les cròniques aquelles esculpides a les parets, no, el seu nom es va esborrar i repicar. No tenim absolutament res del judici de Sòcrates. També, i que jo he estat molts anys explicant com es relabora el Nou Testament, doncs tampoc sabem molt bé, molt bé què va passar, perquè la crònica més pròxima que tenim és posterior, com 70 o 80 anys posterior a la mort de Crist. No? La història de Catalunya no cal, oi, que hi faci més esment, perquè no és el mateix la història de Catalunya explicada pels franquistes, ni la història de Catalunya, ara permeteu-me la llicència, explicada per la CUP, oi? Per posar dos vessants diferents. No és el mateix la història del Barça explicada per el Mundo Deportivo o per l'esport que la història del Barça explicada pel Marca, oi? Doncs aquí és una mica el mateix. La història és una mica la nostra memòria. S'han fet proves interessantíssimes sobre la memòria dels nens. Recordo un que vaig llegir a l'entrevista Science, que agafaven una colla de nens i els explicaven la seva història fins a aquell moment, però afegint-hi alguns records falsos. I els científics arribaven a la conclusió que era fantàstic com algun d'aquests records falsos el nen el reconvertia i el treballava fins a constituir la seva pròpia història. En algun cas, el record fals era més potent que els propis records. Per tant, la història és necessari no només per aprovar un examen o per poder fardar en una tertúlia o en una sobretaula. La història és necessària per saber on som. La història és necessària per saber qui som, oi? Avui dia encara s'utilitza la història a nivell polític. Catalunya no ha sido jamás un reino. Catalunya no ha sido una nación. Catalunya es un invento de la burguesía. Oi? Catalunya no ha tenido nunca reyes catalanes. Això també ho deu haver sentit, no? Fins que un dia va sortir un investigador que jo admiro molt i que he llegit tota la seva obra, que eren russos, o no sé, Catalunya, potser. Doncs, una història falsa és més fàcil de perdre'ns en el passat i de perdre'ns en el present i no saber quin futur volem. Jo penso que una de les claus de l'adulteració de la nostra història és esborrar-nos la memòria, fer-nos per sempre divagar en aquesta mena de nord-este d'Espanya i sud-oeste de França. No? Recuperant la nostra història potser podem crear el nostre propi mapa, potser podem crear la nostra pròpia geografia, la nostra pròpia cartografia i realment marcar amb la nostra brúixola la direcció del nostre futur. Com que no tenim estat, no tenim història. Si tenim història, jo estic convençut que és el primer pas fonamental per realment saber on volem anar i jo penso que amb una història pròpia volem anar amb un estat propi. Avui vosaltres mateixos deixareu d'una punyetera vegada de ser espectadors o oïdors, no? M'han dit que tots us sona, no? Hi ha algú que diu que en Colom va sortir de Palos, us sona, oi? Hi ha un que diu que el Quixot va ser escrit en català. Ara s'han acabat les rumorologies, s'han acabat les enreunies i el mandit-xo, s'ha acabat. I vosaltres quan sortiu d'aquí espero que pugueu dir no és que hi ha algú que diu, no és que m'han dit, sinó que vosaltres haureu incorporat tota la documentació que us aportaré en el vostre organisme i encara que vulgueu ja no us ho podreu treure de sobre. Amb això sí que s'assembla molt la història
la virginitat, eh, un cop l'has perduda, no la recuperes mai més. Ho pots camuflar, pots fer veure que no l'has perduda, però un cop ha passat, s'ha acabat la broma. Doncs amb això igual, un cop hàgim recuperat la nostra història, s'ha acabat la broma. Jo penso que la gran collonada s'ha acabat d'una vegada i ara vosaltres formareu part d'aquesta nostra memòria col·lectiva, d'aquesta memòria que hem volgut esborrar, però que n'hem salvat alguns fragments, i això ens permet suposar on érem. Primer, també diuen que no hi ha censura, que la censura és una arma que utilitzo jo per explicar la història com la vull explicar. Bé, rapidíssimament entrem al segle XVI, amb quatre dades molt ràpides sobre la censura. Els que sou allà darrere no ho veieu gaire bé, jo ja miraré de dir-ho amb prou contundència de veu. Per exemple, algunes dades importants. Quan dic algunes, vull dir algunes, perquè sobre la censura faig una conferència com aquesta de 3 hores, però aquí ho resumirem en 10 minuts. Per tant, tingueu una mica de paciència, però fixeu-vos bé si tenim censura o no hi ha censura. Això tot està extret de llibres oficials que parlen sobre censura. El 1501 hi ha el decreto encíclica de la impremta del papa Alexandre VI. Com que el papa Alexandre VI és un borja, això ha fet que a tot el món culte del moment, i els investigadors competents diguessin que fixeu-vos que són dolents els catalans, que són els que van inventar la censura. Fem el que fem, rebrem, eh? El 1502 hi ha la pragmàtica dels Reis Catòlics sobre el control de les impremtes i l'estampació de llibres. Que això jo parteixo d'aquí per explicar la censura a l'època moderna. Perquè ja us he dit que la censura existeix a la Grècia clàssica, a l'Egipci faraònic, a la Roma imperial, existeix amb el mateix discurs. El 1515 el papa Lleó X fa una disposició suprema sobre la impressió de llibres. Quins llibres es poden imprimir i quines llicències s'han de concedir a fi de portar a terme la impressió. El 1524 Climent VII proclama la butlla Cena Domini contra els llibres de Luter. O sigui, surt un pensador que no defensa estrictament els postulats de l'Eglésia i l'Eglésia immediatament ja ataca els llibres del senyor Luter. El 1527 hi ha una cèdula de Carles I que prohibeix que es venguin o imprimeixin les relacions que en Cortés va enviar de les Índies. O sigui, hi ha un senyor que t'explica la història que ha fet de la conquesta d'unes terres d'Amèrica, arriben aquí i es confisquen immediatament. El 28 al 36 hi ha els concilis de Bruges, els de París, Canterbury i Colònia, on s'hi proclama la prohibició de tot llibre, paper, gravat, etc., que no hagi estat revisat per les autoritats competents. O sigui que no és com ara, que nosaltres agafem qualsevol escrit i anem a la fotocopiadora del costat o toquem el botó de l'impressora. No! Has d'anar amb una impremta a editar-ho, i les impremtes estan controlades pel poder reial. I aleshores, si el senyor que va amb el llibre no té la llicència prèvia d'impressió, l'editor no t'ho pot editar. Per tant, hi ha un control sobre la impremta. El 1540, un nou edicte de Carles V contra les publicacions de Luther, Wycliffe, Hass i Melanchthon, etc. Perquè com més gent pensava diferent, més llibres s'havien de recollir. El 1540 també hi ha el primer índex expurgatori de llibres. O sigui, arriba un moment que els llibres que s'han d'expurgar són tants que en fan un índex, i aquest índex el comparteixen a totes les autoritats competents perquè sàpiga quins llibres s'han d'expurgar, que no pots llegir, oi? El 1543 hi ha l'índex Librorum Hereticorum, publicat pels teòlegs de la Sorbona de París, que cada ciutat vol tenir el seu índex. Abans fas un club o un partit polític, aleshores havies de tenir el teu índex per estar a la moda. El 48 i el 49 hi ha l'índex de llibres prohibits de Venècia i de Colònia. I el 56 hi ha les lleis claus sobre les quals es regirà tot el control ideològic, tot el control d'impremta i tot el control de pensament dels segles XVI, XVII, XVIII, XIX i XX, perquè encara la censura va ser abolida a finals del segle XX, la censura oficial. Per exemple, el 21 de setembre, una real cèdula de Felip I, segon de Castella, que prohibeix, entre d'altres matèries, la impressió de llibres que tracten d'Amèrica. Qui diu, doncs, que els llibres que tracten d'Amèrica no estan adulterats? Ho són per raó de la reial cèdula de Felip I. Qualsevol cosa d'Amèrica ha de ser supervisada, segrestada, recollida, supervisada, reelaborada i potser impresa. El 9 d'octubre, també del 56, una nova reial cèdula per la qual s'ordenen els oficials reials dels ports americans que reconeguin els llibres que arriben en els vaixells i que recullin els que es troben a les llistes dels índexs de la Santa Inquisició. Jo us podeu imaginar uns ports d'Amèrica gairebé com les duanes d'Andorra,
a veure, vostè té tabac aquí, deixi un tabac, què porta el whisky? No pot portar aquest whisky. Doncs igual anaven amb les llistes dels llibres. Arribaven els senyors amb la roba i totes les mandangues per anar a viure a Amèrica, però també portaven llibres els homes del segle XVI. Doncs a veure quin llibre porta, a veure si coincidia amb el de l'índex, ja no te'l podies endur. Hi ha un cas, segur que n'hi ha d'haver més, però jo n'he trobat un, que és que envien una carta al rei i li diuen, escolta, hi ha un llibre aquí, se'ns ha escapat un llibre d'un senyor que no sabem ben bé patint padam patum. I el rei envia dos funcionaris reials perquè vagin a buscar el llibre a Amèrica. O sigui, surten d'aquí, van a Amèrica, van a llibre i tornen. O sigui que poca broma amb el control ideològic. Pau IV, el 1557, també vol publicar un índex expurgatori i el publica. El 58, el 7 de setembre, una pragmàtica de Felip I, per la qual es van imprimir un catàleg de tots els llibres prohibits a fi que siguin cremats públicament, i es cremaren. Allò del Quixot, del crema de llibres, no és un invent d'un il·luminat, sinó és que reflecteix realment el que passava. És una manera simpàtica o graciosa de criticar o censurar la crema de llibres. El 1560, una nova reial cèdula en què reforça la del 1556. I bé, el 62, segon índex de Pau IV, el 64, índex del Concili de Trento, el 66, Sagrada Congregació de l'Índex formada per Piu V amb Antonio Bossi, el seu secretari, el 69, la República de Venècia accepta el catàleg de llibres prohibits del Concili de Trento, el 70, dicta que obliga a aplicar l'índex a Flandes i els Països Baixos. Això és molt interessant perquè ens trobem llibres editats al 40, al 50 i al 60 a Flandes. Jo sempre pensava, com és que no editen a Barcelona o a València o a Toledo o a Salamanca? Per què editen els llibres a Flandes? Doncs segurament perquè encara no s'havia editat l'índex expurgatori. És una conjectura, no? Però fixeu-vos que fins al 70 no hi ha l'obligació d'aplicar l'índex a Flandes i als Països Baixos. El 73, el Concili de Milà, s'aprova a fer complir l'índex. El 85, Sixte V, augmenta l'autoritat de la Sagrada Congregació de l'índex. El 86, publicació de l'índex de Lió. El 90, el Concili de Tolosa, nova formulació de regles pel control dels llibres. I el 94, el Concili de Vinyó, més del mateix. Per tant, hem començat el 1501 i acabem el 1594 i gairebé no hi ha ni un any que no hi hagi una dicta, una llei, una pragmàtica, una cèdula sobre el control de les impremtes, dels llibres, de la persecució dels heretges, de la prohibició dels qui pensen diferent i, evidentment, dels qui expliquen una història també diferent. Amb això em sembla que queda clar que la censura existeix, però dic que la censura existeix al segle XVI, cosa que no té clar tothom, perquè un doctor d'universitat, quan jo ja feia 7 anys que acreditava això i vaig voler fer la tesi doctoral sobre la censura, em va dir, però quina censura? Si la censura no existeix, jo sóc l'entès en el segle XVI i no m'he trobat mai res sobre censura, si jo sóc l'entès i no he vist res de censura, és que la censura no existeix. Per tant, la censura no existeix. Però podia haver existit. En tot cas, per mi està claríssim que existeix i, de fet, la manca d'informació, la manca de sagacitat intel·lectual, la manca de contrastació de dades ens impedeix realment veure les coses com són. Si existeix la censura, anem a veure com actuava la censura en alguns casos. Per exemple, aquí en alguns casos, com no actuava. Aquest és un gravat en blanc i negre, acostuma a ser en color, però també apareix en blanc i negre, del llibre editat a Colònia el 1595, Amèrica, Teodor de Braille. Fixeu-vos en les tres caraveles, uns soldats estan plantant una creu al Nou Món, aquí dos carabiners o arcabossers amb l'arma de foc, en Colom aquí al mig amb la llança i a la dreta els indis que els surten a rebre. No? Per tant, la primera visió d'Amèrica no són els indis degollats ni trinxats, sinó que és una trobada on uns senyors aporten unes coses i uns altres hi ha un intercanvi de coneixement, de mercaderies, amb diàleg. Endavant. Fixeu-vos, ampliat, ara això en el gravat en color, veieu aquí els dos arcabossers que us deia, en color amb aquí amb la llança que hi havia, les tres caraveles, la caravela del mig porta dalt una bandereta amb ratlles i aquí una bandereta també amb ratlles. No? Per tant, una bandera amb ratlles, què indica? Narcotraficants. No, a veure, a nosaltres, bandera Catalunya, oi? Fixeu-vos bé l'ampliació
l'ampliació de la bandera, una, dues, tres, quatre, quatre barres, quatre ratlles, quatre pals, que també han de dir els heraldistes. Per tant, les caraveles al segle XVI encara es veia ben clar que eren naus catalanes. Ara bé, en una versió diferent d'aquestes caraveles ja veieu que les barres vermelles han estat ofuscades una mica i a sobre hi han posat aquesta creu famosa de Sant Andreu. No és ben bé una bandera catalana, però no deixa de ser-ho tampoc, una bandera catalana, perquè l'armada naval de Carles I continuava sent l'armada catalana. El que passa és que ho camuflen una mica dient això són naus de Carles I i no queda tan clar que l'armada sigui catalana, però nosaltres ho sabem que és el mateix, a més perquè hem vist el gravat anterior. Què passa, però? Passa que el 1727 aquest mateix gravat s'edita en aquest llibre d'aquí a la dreta, a França, per gravat, i el gravat el fa un senyor que es diu Botats, 1727, i aquell és el que hem vist en blanc i negre. Fixeu-vos a l'esquerra la bandera catalana, i aquí a la dreta hi ha la bandera, hi ha de Castella i Lleó. Han intentat un segle després, i en plena Catalunya ocupada per les tropes borbòniques i espanyoles, amb la prohibició ja de les institucions, de la llengua, de la moneda, de les banderes, de tot, i el que tenim és que la plasmació de les tres caraveles ja no és de l'armada naval de Carles I ni de la bandera catalana, sinó que ja és les armes de Castella. Ara bé, més ràpid. Colom, aquesta és la carta editada a Alemanya de la que va escriure en Colom, versió alemanya, d'aquella que en Colom escriu el rei, en Sanchis i en Sant Àngel, dient-li que ha trobat un nou món. Ens diuen que en Colom era genovès i que és un misteri, que quin misteri, que és un... Aquí res de res de res, fixeu-vos a dalt. Der Haumann, det Schön des Mors Christopherens Colón, von Hispania. El 1496 a Alemanya saben que en Colom és hispà. No hi ha d'Itàlia ni Gènova ni res. I al final d'aquesta carta diu traduïda del llatí i del català. Com que el català diu catalanischen, els entesos diuen no voldrà dir castellanischen? S'haurà equivocat? No, poca broma, Fixeu-vos, espera, fixeu-vos que també diu aquí després d'Hispània, suiv dem König von Hispania. O sigui que el qui està al davant de l'empresa no és la reina de Castella, sinó és el rei Ferran, el König von Hispania. Per tant, és el rei el que també patrocina l'empresa. Com que el rei d'Espanya és alhora el rei de Catalunya, doncs l'empresa, com hem vist amb les banderes, havia de ser una empresa 100% catalana. Bé, aquí finalment veiem que aquest hispà es diu Epístola Cristòfori Colom. És un hispà que es diu Colom, amb M, amb l'edició de la lletra romana. A Roma, en Cristòfor Colom no se li diu Colón, ni se li diu Colombo, ni Columbi, se li diu Colom acabat amb M. Per tant, un hispà a les ordres d'un rei d'Hispània, que era de l'hora de Catalunya, amb unes naus que heu vist amb la bandera catalana que es diu Colom, no ho sé, potser sí, no?, que podia haver estat d'aquí, Però el que està clar, i quan la carta també s'acaba, Cristòforus Colom, Oceani Classis Prefectus, o sigui, l'almirall de la mar Oceana es diu Cristòfor Colom, també acabat amb M. Tant al començament de la carta com al final, el cognom es manté sempre en català. Més coses. Si aquest Colom era d'una família de Barcelona, havia d'anar-se a morir a Valladolid, i de Valladolid després tornar-lo a enterrar a Sevilla. Les cròniques ens diuen això, que en Colom va arribar molt malalt, no es podia moure, però tot i així se'n va anar a Valladolid. Però és que no es podia moure, i sort en tinc, diuen abans de morir, el 1502, diu, sort en tinc que a les nits, que refresco una mica, puc moure una mica la mà. Però tot i així el fan travessar tota Espanya i anar a Salamanca seguint la cort, com si fos un jovencet. Jo penso que no, jo penso que va arribar a Barcelona, on tenia aquesta família Colom, tenia la família, on havien fundat l'Hospital d'en Colom, on havien fundat el primer banc públic d'Europa, que és la Taula de Canvi, que també hi ha els Colom, on eren banquers, on tenien tota una sèrie de negocis. Bé, ara s'havia de morir a Barcelona, i realment jo intuïa que es podia haver mort a la catedral, perquè en el testament d'un dels seus fills diu jo vull que se m'enterri a la catedral on és enterrat el meu pare. Esclar, a veure, el seu pare es va morir a Valladolid, diuen.
de Valladolid el van portar a una ermita a Sevilla. Aquella imatge que hi ha a la catedral, allò és que el 98-99, abans que perdessin els espanyols les colònies, van dir no pot ser que en Colom quedi en terra estrangera. I van fer portar unes restes i van fer aquell mausoleu a la catedral de Sevilla, però allò és del 1898 o 99. Però en canvi el testament és del 1536. Vull que se m'enterri en el mateix lloc de la catedral on hi ha enterrat el meu pare. Podia ser que hi hagués en una catedral. Jo vaig pensar que si en Colom era d'aquí i s'havia mort a Barcelona, el podrien haver enterrat a la catedral, no? Permeteu-me aquesta llicència. Doncs vaig anar a la catedral i vaig demanar el llibre on es podia haver fet el trasllat. Vaig calcular els anys, vaig anar allà i demano el llibre de la catedral perquè hi ha tota una sèrie de dades i el responsable de l'arxiu de la catedral en un moment li vaig a buscar i quan surt diu, ostres, mira, tenim des del segle XIII fins al segle XVIII tenim tots els llibres any per any, però justament, quina casualitat, aquests dos anys que vostè em demana no els tenim, amb aquest llibre desaparegut. Ja passa això, ja passa, els llibres desapareixen. Bé, el que passa és que després buscant a través d'altra documentació, per una altra banda, vam arribar al coneixement que hi havia hagut un pintor que havia pintat unes coses a la catedral i li van pagar per pintar. Bé, resulta que estirant, va sortir això. Diu, Duni, aquest és un albarà de pagat, d'un pagament, entre el 1514-1518, llibre de la catedral, llibre de la sacristia de la catedral, diu, Duni, el senyor en terreny, primera línia, pintor, dos sous. Foren per pintar la bandonera en què estan els cinc cims d'en Colom davant el monument, amb el barà. Per tant, un pintor va pintar la bandonera on hi havia els ciris o brandons que feien llum en el cos d'en Colom, en el seu monument, li van pagar un albarà, però aquest el van guardar en un llibre X i un estudiós que treballava els monuments funeraris del Renaixement, el va trobar, el va referenciar en el seu estudi, i jo vaig dir, ostres, a veure, poc, i vaig anar-lo a buscar, i el tenim aquí, vaig anar amb en Jordi Mas a buscar-lo, i per tant sabem que en Colom era enterrat a la catedral de Barcelona, en un monument funerari que li havien fet, on tots els cronistes diuen, és una exageració, això no pot ser, perquè tots sabem que en Colom es va morir de mala mort i el van enterrar com? Amb una cartoixa de mala manera. Bé, aquí sabem que si era aquest d'en Colom, tenia un monument funerari il·luminat amb uns ciris que anaven a sobre una brandonera que un pintor els va pintar i li van pagar sous i gràcies a això sabem ara que en Colom està enterrat a Barcelona. Ell havia estat enterrat a Barcelona i segurament per això al segle XIX li van fer aquest monument dient a la ciutat el seu Cristòfor Colom. Sabien més els del XIX que no nosaltres. Per exemple, un altre element més, no? El port de sortida. El 1601 s'ha dit a Madrid un llibre que duia per títol Història de les Índies i que va sortir publicat Història General de los Hechos de los Castellanos. És molt curiós perquè en el pròleg diu que aquests castellanos que descubren les Índies són els continuadores de los que conquistaron Grecia, los que conquistaron Itàlia i s'expandieron con sus naves por todo el Mediterráneo. Diu, ostres, mira, sí, com les naus dels extremenys. Bé, doncs el llibre conté la portada, conté aquest gravat tan suculent amb aquesta, veieu el rei Ferran també, que en aquelles èpoques els reis els feien mandra d'utilitzar el mocador, veieu que els hi calen el vendre als mots, veieu? Però al marge del constipat que portava el rei Ferran hi ha una vila, una fortalesa amb tres naus i una llegenda que diu el almirante Sala de Palos, Villa del Conde de Miranda, a descobrir. I tres carabeles, que si us hi fixeu bé, a veure, això, no hi teniu allò del... De que no, allò dels... Aquí, veieu, aquí... Aquí hi ha una bandera, i allà dalt, baixa una mica més, si pots. I aquí dalt, en aquest pal d'aquí al mig, n'hi ha una altra. Si tornes a la posició, veureu. Per tant, són banderes espanyoles. Són banderes espanyoles, d'aquí dalt, fosques i clares, però esclar, la bandera espanyola no es crea fins al 1779 per un reial decret de Carles III. Però al segle XV i al segle XVI era la bandera catalana i la bandera de Castella. Si és de Castella són castells i lleons, si és de catalana són
barres, ratlles, pals, que poden ser dues, tres, quatre o cinc, i aquí per tant està indicat rei, rei Ferran. Fixeu-vos que diu rei de Castilla y de León. Ah, no era rei de Catalunya, Aragón, Navarra, València, Mallorca, Nàpoles, Sardenya i Sicília? No, no ho sabia el cronista que era rei de tot això. Només de Castilla y de León, però resulta que està acompanyat d'unes naus catalanes. I ara anem a analitzar aquest gravat. No, aquest gravat, doncs, fixeu-vos que diu Villa del Conde de Miranda, descobrint, ens diuen que és Palos, però Palos era Villa del Conde de Niebla. Conde de Miranda, qui és el Conde de Miranda? És el Comte d'Empúries. Per tant, en la llegenda ens està dient que això podria ser Pals. I si ens hi fixem bé i ho comparem amb Pals, fortalesa, Villa fortificada, amb una torre alta que és la Torre de les Hores i sobretot amb totes aquestes torres quadrades de defensa a l'entorn que coincideix gairebé amb tots els èxits. Podria ser, posem com a probabilitat i continuem portant. Tenim aquest document del 1477, que és una carta dels consellers de Barcelona al príncep Ferran, i diuen: en la platja d'aquesta vostra ciutat són arribades tres calaveres armades. De la una se diu senyor Ferran d'Àries Sallavedra, de l'altra Pero Vázquez de Sallavedra, de la tercera Gonzalo de Estruyana. I los patrons serien Diego de Mora de Sevilla, Joan Rodríguez Soriano de Sevilla i anem a subratllar, Vicenç Anes Vinsom de la vila de Pals. Immediatament tots els doctors en matèria i els professors que no volen perdre la categoria diuen: no, això és la traducció de Palos. Ho haurien de demostrar, perquè ja hem vist que com podien sortir de Palos els Yáñez que tenim documentats a la Guerra Civil aquí. Són capitans de l'Empordà i són capitans del castell de Palau-Saverdera i són capitans d'Hostalric i són tresorers reials i són els ambaixadors de la Generalitat a la Cúria Pontifícia. Per tant, els Yáñez són aquí, a més de 100 documents dels Yáñez aquí. A més, també hem vist les banderes catalanes. Hem vist que s'assemblava molt Pals al poble. No estem fent prestidigitació lèxica sobre una paraula o sobre un topònim. Estem posant tota una sèrie de peces per veure si tenen sentit al marge de l'adulteració i de l'esborrament del nostre passat. Per tant, un element més que ens diu que Pals és aquí perquè els Yáñez eren aquí. Els Yáñez van venir quan la Generalitat proclama Pere el Conestable de Portugal, rei dels catalans, el 64, arriben aquí i arriben els Yáñez. Per tant, si Colom, com sabem, els Colom de Barcelona, un dels quals va ser del 64, el 66, president també de la Generalitat, en Francesc Colom i Bertran, doncs és possible que els Colom de Barcelona i els Yáñez es coneguessin perquè havien participat en el mateix bàndol de la Guerra Civil. Quan el pare Casas ens diu que Colón saliendo de Portugal y de camino a Francia pasó por Palos y allí se detuvo porque tenía unos amigos y conocidos, vol dir que ja els coneixia. I a més que Palos no es troba camí a França. El camí de França és el Pals aquest d'aquí. Per tant, anem tenint una altra peça que potser no és definitiu, però és un element més que ens permet recuperar aquesta traça del passat. Si efectivament les naus van sortir de Pals, com hem vist amb les banderes catalanes, com hem vist en el gravat, perquè a Pals és on hi havia Vicenç Anes Pinzón, per anar cap a Amèrica, per on havien de passar, sinó per l'estret de Gibraltar, i perquè si no passava per l'estret de Gibraltar no haguessin arribat mai a Amèrica. Doncs també tenim un llibre de Serenda et Doctus Hispaniorum Erudicione, editat el 1557, que ens diu en llatí, i per això com que és en llatí els hi ha passat desapercebut. Diu: despectis eni mercolis columnis per mar oceanum cop atlanticum et magnum apelamus en antípodes feliciter navegavit. Queda clar, no? No? Què tal el llatí? No em direu que no. Bé, diu: guanyades, doncs, les columnes d'Hèrcules pel mar oceà, el qual en diem Magne i Atlàntic, pels antípodes feliçment navegava. Navegava en Colom. Per tant, tenim també un document que ens diu que en Colom va navegar pels antípodes després de guanyar les columnes d'Hèrcules, i no precisament jugant a cartes. Guanyar les columnes d'Hèrcules, en alguns altres textos diu superades doncs les columnes d'Hèrcules, depèn del cronista. També va sortir un savi i va dir: sí,
guanyades les columnes d'Hèrcules, però no perquè van passar d'est a oest, perquè van anar de nord a sud. Home, no sé, si et queden, si tu surts de Cadis, les columnes d'Hèrcules no les guanyes. I després, amb les columnes d'Hèrcules, poca broma, Carles I, quan es mor Ferran el Catòlic, Carles I agafa les columnes d'Hèrcules per dir aquest és el meu emblema reial, personal, i poso el plus ultra. Columna a la dreta, columna a l'esquerra i a sobre plus ultra. Vol dir més enllà. Més enllà de què? De les columnes d'Hèrcules. I això, si realment Carles hagués pensat en una ment castellana, no hagués fet mai això, perquè Castella sempre havia estat més enllà de les columnes d'Hèrcules, tant la sortida per el Cantàbri, com l'Atlàntic per Galícia, o com per baix pel Regne de Sevilla, Castella sempre ha tingut accés a l'altre costat de les columnes d'Hèrcules. En canvi, les columnes d'Hèrcules agafades com el concepte greco-romà, que com que es va esfondrar l'Atlàntida, i allò va quedar ple de llot i de botes, no es podia navegar més enllà de les columnes d'Hèrcules, quan els catalans, que després es comparen amb els grecs i amb els romans, i diuen que hem sigut més que els grecs i els romans, perquè no es pot comparar el que hem conquerit nosaltres al que van conquerir ells, és normal que es posin com a emblema, l'emblema de la grandesa de totes les noves terres que tenien les columnes d'Hèrcules, les hem superades, i tenim la gran part dels nostres territoris són més enllà de les columnes d'Hèrcules, com Carles I fa quan arriba a Barcelona a proclamar-se monarca, ja veníem les naus amb les veles amb les columnes d'Hèrcules posades, i després es faran punyar la seva moneda, i encara avui dia tenim a la Generalitat algun quadre d'ell amb les columnes d'Hèrcules i l'escut de Catalunya també. Per tant, sabem que les caraveles van travessar les columnes d'Hèrcules. Accelerant-ho una mica, perquè el tema d'Amèrica ha de quedar clar, perquè veieu que realment està passant una cosa amb la documentació, tenim aquest gravat. Aquest gravat que constitueix la portada d'un dels meus llibres, que són unes naus catalanes, veieu, amb la creu de Sant Andreu, de Carles I, arribant en algun lloc. Perfectament podríem dir és la conquesta de Mallorca, és la conquesta de Sicília, fins i tot, si no fossin per aquests galeons tan grossos, podrien dir no, són els almogàvers arribant a Grècia. Doncs no, no són els catalans arribant a Mèxic. L'expedició del dit Hernando Cortés. Hernando Cortés, con todos sus extremeños, anaven amb unes banderes, amb unes naus amb banderes catalanes. Deuríem pensar, no, per si cae algo, no? En el futur, perquè si podien fer, o bé es van camuflar de catalans, o bé els catalans han estat camuflats. Però en aquest gravat, que és d'apuntar el Miguel González i que es conserva amb altres taules més sobre la conquesta de Mèxic al Museu de les Belles Arts de Buenos Aires, sabem ben clar que els que van arribar a les costes de Mèxic no eren castellans, sinó que eren catalans. Catalans de qualsevol estat d'aquells moments, o de València, o de Sicília, o d'Aragó, o de Mallorca, o de Nàpols, o de Sardenya, o tots alhora. Però, en el fons, eren catalans i ho marcaven amb les seves banderes. No és només una qüestió de banderes. En la primera part del Cortés Valeroso i Mexicana de Gabriel Lasso de la Vega, editat, si et puges una mica més amunt ho veurem, editat a Madrid el 1588, o sigui, a ple segle XVI, no hauria fet ni 30 anys que s'havia mort Hernando Cortés. Qui és l'autor d'això? Vull veure si ho diu aquí. Zapata. Hi ha un tal Zapata, que és l'autor, aquí no surt. Però l'autor d'això és Zapata i ens diu, en uns dels versos, Luis Zapata, gràcies. Veurem que no. Primer veiem aquest gravat, que és en Cortés, Etatis Ferdinandus Cortésius Dux, per tant és un duc, no és un llenyataire ni un pastoret, i veiem, aquí el veiem la cara amb la barba molt ben retallada, tires avall, i aquí veiem les seues escut d'armes. Atenció, poca broma, les seues escut d'armes, 4 barres. Bessi, ens diuen els heraldistes, és que això era del marquès de Varillas. Bé, més coses. Sí, fixeu-vos que no només té les 4 barres, sinó que té les creus de Jerusalem a l'entorn. Els reis de Catalunya sabeu
que gairebé des del segle XIV, per un d'aquells pactes matrimonials i així, es proclamen reis de Jerusalem. La creu de Jerusalem és a l'entorn. Després veiem també un lleó rampant. Un lleó rampant que pot ser de Castella o no, perquè els nobles catalans, hi havia dotzenes de nobles catalans que tenen entre la identificació de les armes, és un lleó rampant. I després una àguila bicèfala, l'àguila bicèfala del Pallars, dels comtes de Pallars. En alguns moments donats, el Pallars i la Ribagorça, en uns moments determinats de la història, formen un sol comtat. Podia ser les armes del Pallars i la Ribagorça quan eren... Bé, el que sabem és que àguila bicèfala, quatre barres, creus de Jerusalem, indiquen alguna cosa de Colom. Amb la Teresa Baquer, fa uns 20 anys, intentàvem buscar un príncep, perquè ella deia, si té les armes reials catalanes, aquest ha de ser algun príncep, clar, un príncep bastard potser, perquè per això no el trobem a la genealogia. També en aquesta altra pintura, també el veiem a dalt a l'esquerra, les armes reials catalanes. Sempre, en Cortès, gairebé sempre està acompanyat de les armes reials catalanes. I estàvem buscant un príncep. Un príncep podia ser català, podia ser aragonès. Bé, finalment, a través d'aquest llibre, Cortés, The Life of the Conqueror by His Secretary Francisco López de Gómara, és un llibre sobre Cortés, l'autor ens diu, aquí ara ho ampliem, l'autor es diu, en aquest cursiva, que el llibre que en Cortés va enviar perquè es publiqués era The Pleasant History of the Conquest of the West India, now called New Spain, achieved by the worthy prince Hernando Cortés, Marqués of the Valley of Waxacac. Per tant, en el llibre que es va editar el 1578, es diu que Hernando Cortés, a més de Marqués del Valle de Waxaca, era príncep. O sigui, tenim una font anglesa, evidentment, que no va caure dins dels tentacles de la Inquisició ni de la censura espanyola, que ens diu que en Cortés era un príncep, però un príncep d'un, si a Castella és de la Canyes, no? Amb les armes catalanes. Un príncep d'un. I estàvem buscant amb tota una sèrie d'investigadors qui podia ser aquest Hernando, un Ferran d'Aragó, un Ferran de no sé què, amb un avall buscant avui, perquè a més Lluís Zapata és aquest de Lluís Zapata. En aquesta història de Carlo Famoso, en un... Tira endavant. Aquí, els del segle XVI, en aquest poemet ens diu «I aquel gentil escudo», parla de Cortés, cita tota una sèrie de conqueridors d'Amèrica. I aleshores, para Cortés, diu, y aquel gentil escudo que hem vist, repartido todo en el todo él en cuatro partes diferentes, que en un cuadro está un águila en su nido y en el otro un fiero león de bravos dientes, això no ho hem vist, y al otro tres coronas y esculpido al otro el claro México en sus fuentes, con las ocho cabezas en cadena, corteses de Aragón, familia buena. O sigui que en Lluís Zapata, aragonès, en un llibre de final del segle XVI, ens diu que en Cortés són d'una noble família aragonesa, que havia d'estar emparentada amb la casa reial, per això té l'escut reial i per això li diuen príncep a l'edició anglesa, que l'edició castellana ja ha esborrat diligentment. I estàvem buscant un Ferran d'Aragó, i no ho trobàvem. I un dia l'amic Josep Maiols, que és per aquí amagat, em diu, escolta, acabo de trobar en els autògrafos de Cristóbal Colón i papeles d'Amèrica de la duquesa de Berwick i d'Alba, editada a Madrid el 1892, he trobat una carta on en Cortés no se li diu Fernando, sinó que se li diu Alonso. Veiem, diu, aquí baix, i por capitán un Alonso Cortés. I con ellos 600 hombres i por capitán un Alonso Cortés, que és aquest perquè el context és de Cuba i són aquests homes que han de portar cap a Veracruz. I en un altre punt d'aquesta carta torna a dir suplico se mire que este dicho Alonso Cortés está hecho con aquellos 600 hombres y dicen que los indios de aquella tierra están bien con ellos. Per tant, se diu Alonso Cortés. Aquest Alonso Cortés podia ser el nostre Hernando Cortés? I com a molt fàcil, mira si té
si a la Gran Enciclopèdia trobes algun Ferran d'Aragó o la Gran Enciclopèdia. Si podem saber que hi ha un Ferran d'Aragó, que en lloc de Ferran és Alfonso, aquest que busquem, si hi ha un Alfons d'Aragó que té un fill que es diu Martí, ja el tenim, perquè Hernando Cortés tenia un fill que es deia Martí, Martí Cortés. I el busca i em truca i em diu, el tinc, mira, és aquest d'aquí, veus? I ara ho ampliarem. Aquest d'aquí, Alfons d'Aragó. Alfons d'Aragó té un fill que es diu Joan, que es casa amb Maria López de Gorrea Torrella, que té un altre fill que es diu Alfons, comte de Ribagorça, recordeu? Àguila Bicèfala, comte de Ribagorça, que alhora té un fill que es diu Martí i que coincideix en el temps en el mateix personatge. Per tant, aquest Alfons, comte de Ribagorça, és fill d'en Joan i alhora és net d'Alfons d'Aragó, primer duc de Vilafermosa, comte de Ribagorça i de Cortes. Per tant, tenim també que aquest Alfons també és comte de Ribagorça i de Cortes. I entre Alfons de Cortes i Alfons de Cortés, doncs ja sabeu que només hi ha un petit malentès. Finalment, si els catalans no haguéssim tingut res a veure amb Amèrica com se'ns ha fet creure i se'ns ha fet passar per l'embut any rere any i segle rere segle, com podríem explicar que quan el 1573 en Domingo Teixeiras dibuixa totes les terres del món conegudes fins aleshores, quan dibuixa el continent americà i el divideix amb la línia de Tordesillas del 94 entre Portugal, i veieu els escuts portuguesos en vermell i negre, i Espanya, com és que no hi pinta la bandera de Castella? Com és que hi pinta a tot arreu la bandera de Catalunya? Però potser perquè ells ja sabien que Amèrica era catalana, i en tot cas Ferran Catòlic, o Ferran el Catòlic, com diu en el seu testament, quan jo mori, cediré la part meva corresponent a Amèrica a la meva filla Joana. Per tant, els entesos també diuen, però com li pot cedir la seva filla Joana unes terres que no tenia? Oi? Sempre pensant al revés. No, li cedeix les terres que tenia perquè ell sabia que les tenia. Perquè el papa els havia concedit a ell, i a Barcelona s'havia proclamat l'agulla, Pere García es proclama l'agulla de la possessió del nou món a les terres de Ferran el Catòlic, el bisbe de Barcelona proclama a cap més altre bisbat d'Espanya. Per això en Colom també torna a Barcelona. Per això tenim la bandera catalana, que és la batalla entre Colón i Francisco Porras. Fixeu-vos, la batalla entre Colón i Francisco Porras amb unes banderes que després, amb unes estrelletes, s'acabaran convertint en la bandera dels Estats Units. Ja. Aquí també, eh? La batalla entre Vaca de Crasto i Almagro del Mosso. Tots lluiten amb banderes catalanes, o banderes molt semblants a les catalanes. Almenys això és una bandera catalana prisada. O sigui que han canviat un metall, han canviat l'or per argent. Pot tenir un significat polític, pot tenir un significat maçònic, pot tenir un significat heràldic, potser, no? Ningú ha estudiat totes aquestes banderes vermelles i blanques que apareixen al nou món amb tropes castellanes. Però hi són, i n'hi ha moltes, eh? I els orígens dels Estats Units són vermella, blanca, blanca i vermella, però també groc i vermell. Per acabar, Isla de Xàtiva. L'Isla de Xàtiva no està davant de València ni davant de Xàtiva. Oi? Aquesta illa és Tierra de Fuego. Aquesta Tierra de Fuego, la isla de Tierra de Fuego, abans es deia Isla de Xàtiva, amb la qual cosa sabem que potser sí que hi va haver més influència del que ens pensàvem en tot el tema d'Amèrica. Anem gairebé tancant el tema d'Amèrica amb la vestimenta. A la majoria de llibres on hi ha dibuixos de castellans, sempre els pinten en barretí. Tots sabeu, és allò, soy castellano y llevo barretina y el que me la toque le corta la sardina. Fixeu-vos els mariners. Això està escrit per gent i dibuixat i pintat per gent que va conèixer els primers. Si nosaltres ho pintéssim, potser ho faríem d'una altra manera, però això va ser pintat al segle XVI. Per gent que va veure aquests mariners anant i tornant d'Amèrica i els va pintar tal com els veia, amb cervells, que són aquesta mena de calçotets amples, que són molt propis de les terres meridionals, uns pantalons bombatxats, i jo me n'havia posat per ballar el galop de panderetes, que és un galop valencià, es porten cervells, i després aquesta barretina, que tot el mundo dice los típicos marineros, com la típica gorra cònica roja.
Sí, la típica corra dels mariners que compra Puig de Mares en el seu llibre sobre la barretina, diu tots els mariners que van d'Amèrica van rondo i en barretina. Doncs bé, busques en els gravats i en els gravats també surt. Tenim una prova més de la indumentària d'aquella gent. I finalment, els que van fer la volta al món també regalaven barretines, perquè en els textos hi diuen que per atreure els indígenes del Pacífic portaven unes gorres vermelles barretines, i citen així, hi ha un cronista que diu barretines, i atreien els indígenes amb aquella gorra, i quina gràcia, no? I aleshores tenim aquí un llibre de 1673 que il·lustra el llibre amb la nau Victòria, i si pots ampliar una mica més, i la nau Victòria, veieu, també no porta banderes de castells i lleons, sinó que també porta aquesta bandera dels narcotraficants catalans. Porta una covança. Finalment, quan parlo de la Celestina, de la gent m'acostuma a dir que m'ho inventen bé, que m'ho invento tot, però no saben que hi havia un conductor en dret medieval que es diu José Guillermo García Valdecasas, que ja va publicar un llibre sobre l'adulteració de la Celestina. I et diu, la Celestina és un llibre adulterat, no té res a veure, una edició amb l'altra, ni l'altra amb l'altra, hi ha tot un seguit de coses veríssimes. I com que ell era expert en dret medieval, va dir, a veure, en lloc de fixar-me en la llengua o en l'acció, em fixo en els fets jurídics, en els fets institucionals, en les taxes, en tota mena de referència legaloide, no? En quan agafen un assassí, com l'executen, la sentència, les bruixes, què passa amb la... Doncs tot aquest entorn cívico, institucional, de lleis, de context jurídic, l'analitza i diu que la Celestina havia d'haver passat en una gran ciutat de la Corona d'Aragó, o bé Saragossa o València. Per tant, això ho explica aquest senyor en aquest llibre. No té res a veure el context jurídic amb Castella. Res de res de res. Estaríem a davant d'un llibre adulterat, com ell mateix indica. I anem a veure què passaria amb aquesta adulteració. A València apareix la Celestina el 1518, editada per Joan Jofré. I diu, el autor Maduro i Alonso de Proaça. Fixeu-vos a dalt, apareix l'autor i a sota el corrector de l'edició, Alonso de Proaça. De l'Alonso de Proaça hi ha una biografia escrita per un tal MacFinter. Sort que no és mallorquí, perquè si no seria Esfinter. Però aquest senyor... que et diguis Finter i vas a parar a Mallorca i mira, aquest senyor explica que el corrector de la Celestina era un valencià que era membre de la universitat, o doctor o mestre de la Universitat de València, i va tenir una certa aureola intel·lectual perquè es va dedicar a recuperar obres de Ramon Llull i a reeditar-les a començament del segle XVI. Per tant, tenim un valencià amb carn i ossos, que es diu Alonso de Proaça, o Alfons de Proaça, que vivia a València, i per tant que tothom quan el veia deia, ah sí, és l'Alfons, mira l'Alfons, veus, aquí treballant. En canvi, l'autor de dalt era inventat, posarem el corrector de carn i ossos, però en canvi l'autor ens l'inventarem? No, segur que no, segur que l'autor també el reconeixien, i per tant aquí el posen amb el vestit que deuria ser, sembla un jurista, potser un jutge, no sé si un notari, algú m'hauria de dir alguna entesa en indumentària del segle XV, no? Un professor d'universitat va vestir amb totes les instruments, amb totes les robes d'una professió determinada que sembla relacionada amb l'ensenyament o com una persona culta i que no té 15 anys, per això sota posava l'autor adulto, perquè resulta que a l'edició de la Celestina que tenim es diu que era un estudiant de Salamanca. I clar, els entesos diuen, no, això no ho podria escriure un noi de 18 anys, perquè hi ha passions, emocions, hi ha un coneixement profund de les lleis, de la vida, de les relacions humanes, una cosa que un nen de 17-18 anys no podia de cap manera ni haver viscut ni sospitat que ho hauria viscut. I per això diu l'autor Maduro. Però què ens passa a l'edició subsegüent o propsegüent de València? Què ens passarà? A València el 1529 es torna a editar la Celestina. Mireu, Alonso de Proaça ha desaparegut. Us hi deuria fer nosa perquè el deurien identificar, però han canviat l'autor Maduro per un estudiant.
eh? I si li poseu una mandolina a les mans és un túnel. Per tant, la història no és una foto fixa, es va arreglant, readaptant a les necessitats de cada moment, però sort que tenim també les altres traces i ho podem reconstruir. No, no deixa de ser curiós, doncs, que hagin volgut canviar l'autor, i això ens indica que realment l'autor havia de ser també un valencià relacionat amb Alfons de Proasa, perquè esclar, aquest senyor havia d'anar a corregir l'Alfons de Proasa, perquè havien d'editar València i ell corregir-lo un llibre que s'havia... Bé, són aquelles coses que encara ens haurien d'explicar, però jo diria bastant que la cosa va per aquí. Però tenim més coses, no? Si l'autor és de València, el corrector és de València, el llibre s'ha dit a València i està ple d'elements jurídics valencians, potser l'autor també ho era, i potser la llengua també, no? Perquè està ple també de catalanades. Resulta que un dels grans jesuïtes i grans intel·lectuals de l'Espanya del segle XVII, Llorenç Gracià o Lorenzo Gracián, però que també se li dona algun altre nom en algun altre document, escriu La Pureza y Arte Ingenio a la segona meitat del segle XVII i ens diu que el encubierto aragonés en su ingeniosísima tragicomedia de Calixto y Melibea, o sigui que l'autor de Calixto y Melibea és un autor aragonès encobert, o sigui, tapat o camuflat o esborrat. Tenim segle XVII, aquest llibre ha passat tota una sèrie de llicències i se l'està jugant, perquè això, i tot i així, ho diu, i ens ha arribat fins avui. Totes les edicions modernes de La Pureza y Arte Ingenio de Gracián diuen El encubierto aragonés. Hi ha més coses. Buscant, també hem trobat que en Joan Lluís Vives en un llibre editat en vers el 1543 i que tindrà 4 o 5 edicions més, perquè 4 són les que he pogut observar al segle XV encara arreu d'Europa, no a l'estat espanyol, ens diu en un paràgraf: In quo sapientior fuit cui nostra lingua scripsit celestinam tragicomedia, que traduït vol dir: en això fou més savi el qui va escriure en la nostra llengua la tragicomèdia de la Celestina. Per tant, en Joan Lluís Vives, que era catalanoparlant, fill de mare catalanoparlant i de pare catalanoparlant, i d'avis per part de pare catalanoparlants i d'avis per part de mare monolingües catalans, quan està dient en la nostra llengua, en quina llengua ha de ser? Si ara jo dic amics, amigues, parlaré en la nostra llengua. En quina llengua serà? Enteneu, no? Doncs aquí igual. Si ell diu que la Celestina ha estat escrita en la nostra llengua i la seva és la catalana, és que la nostra també és la catalana. I això s'havia d'interpretar així. Perquè quan el 1948 l'editorial Aguilar edita les obres completes d'en Joan Lluís Vives i les edita a Madrid en ple franquisme, i les edita agafant el mateix llibre, edició d'Anvers de 1543, diu, aquí Joan Lluís Vives, obres completes, en este punto fue incomparablemente más cuerdo el que escribió, mira, en nuestro vulgar castellano, La tragicomedia de la Celestina. O sigui que el censor va pensar, si tradueixo això tal com diu, en nuestra lengua, i això ho poso a l'abast de tots els universitaris, potser algú dirà que Vives dijo en nuestra lengua, i sabiendo que Vives es valenciano, a lo mejor piensa que la Celestina estava escrita en valencià. Qui anirà a buscar les edicions d'Anvers del 1543 per llegir? Ningú, si tens el llibre allà a mà. Per tant, diuen que Lluís Vives escrivió La Celestina, que sigui La Celestina, com es troba en castellano, i amb això ens està indicant que segurament l'expressió anterior era en català i per això ho han hagut de canviar. Tenim els elements. A més, també tenim elements de distorsió lèxico-sintàctica. Per exemple, la primera pàgina de La Celestina diu: Entrando Calisto una huerta en pos de un falcón suyo, falló i a Melibea. Diu, home, des de quan en castellà hi ha el pronom feble i? Entrando Calisto una huerta en pos de un falcón suyo, falló i
a melibea, o sigui, trobar i, que és una de les formes que en català utilitzem el pronom feble, a davant o a darrere, i trobar o trobar i. També tenim elements lèxics i sintàctics catalans a la Celestina. Per tant, la Celestina que ens ha arribat, la primera edició perduda, és molt possible que, com deia aquell senyor passés a Catalunya, l'autor fos català o aragonès, en el sentit ample de la paraula, estigués escrita també la nostra llengua, i per això, com sempre, desapareixen les primeres edicions. Però gràcies a totes aquestes traces, ara vosaltres podeu incorporar aquesta idea que potser sí que la Celestina va ser escrita en català per un català. Hi ha més coses. César Brandaris escriu aquest llibre de fa uns anys, 4 o 5 anys, 4 o 6. Cervantes té codificado las raíces verdaderas de Cervantes y Don Quijote y los tópicos que las ocultan. O sigui que no sóc jo, és un castellà, professor de Madrid, de no sé què. I diu, otros misterios cervantinos sin dilucidar. Supuesta partida de bautismo de Miguel de Cervantes. En uno de los márgenes puede verse el nombre del autor como un añadido posterior. Veieu, allà al marge esquerre, Miguel. I Miguel, perquè a sota diu, hijo de Rodrigo de Cervantes. Fijo de Rodrigo, aquí en aquesta línia, aquí diu Cervantes, no diu ni Cervantes. Veieu la A, que és clara? Per tant, a Alcalá de Henares troben un senyor que es diu Rodrigo de Cervantes i al costat posen Miguel i el diu. Ja tenim Miguel de Cervantes i Alcalá de Henares. Així es construeix la història, però també es construeix gràcies al nostre desconeixement de les fonts que manipula. Perquè de cap manera es pot interpretar que el Miguel d'aquest és de qui està parlant, sinó que és un afegit posterior, com denuncien els entesos en cal·ligrafia. Sobre Cervantes, entrem una mica més en la jugada. Aquest és un tema clau. És un tema clau, perquè imagineu-vos si Cervantes era català. S'ha acabat aquesta collonada de la decadència. Ningú ho escriu aquí, ningú ho escriu. En Fuster ho deia, diu, no tenim ni una mala còpia de la mística castellana. Clar que no, perquè tota la mística castellana és la nostra, traduïda. Ja ho entendreu de seguida, però imagineu-vos que Cervantes pugui ser català. Perquè en Colom, mira, podia ser català, però vaja, aquest era un renegat que no tenia pàtria i tot ho feia per diners. Però esclar, aquí hi ha alguna cosa més, hi ha un enginy, hi ha una intel·ligència, hi ha una literatura. Imaginem, anem a veure si realment això podia ser així. A los escritores del Reino de Valencia, cronológicamente ordenados, de Vicente Ximeno, editat el 1747, se'ns diu. A la part s'explica que mor en Lluís Vives. Aneu seguint bé? Esteu incòmodes o què? Aneu seguint bé, no? Segle XVI, mor 1541, mor Joan Lluís Vives el 1541. I aleshores fa una glossa de la seva vida i diu que no sé què, deuria marxar a el condado de Flandes o en alguna cosa en femení, perquè després diuen la qual, però ara no recordo què deia exactament, però diu que se'n va anar a Flandes, Diu, en la qual fixó su domicilio y contrajo matrimonio con Margarita Valldaura. Això és cert, Joan Lluís Vives es va casar amb Margarita Valldaura. Doncella honesta y virtuosa, hija de Bernardo Valldaura i Clara Cervantes. I jo, clar, quan llegeixo això, dic, la mare que els va, es pot dir, parir. És que no suportaven ni el nom Cervent, perquè jo sabia que la sogra de Lluís Vives es deia Clara Cervent. I pensava, ho veus? Aquest senyor explica la història d'en Vives i quan arriben el nom de la mare de la seva dona, aquesta no puede ser Cervent, no Cervantes, diu, canvia. I jo anava així fins que al cap d'uns mesos o algun any així vaig topar amb aquest altre llibre, Biblioteca Valenciana de los escritores que florecieron hasta nuestros días con ediciones y enmiendas de don Vicente Ximeno por don Justo Pastor. Fuster, deixa'm el respiri. Tomo primero, 1827. O sigui, allò és del 4, 80 anys després, aquest senyor escriu. I anem a veure què passa. 1540, mort de Joan Lluís Vives. I mai abans
En la vida de Vives, Mayans escriu l'òpera òmnia de Vives en llatí, tota l'obra completa, que es troba en alguna biblioteca, que no recordo, i que també vaig anar a veure si realment el que deia era cert, no? I deia, Mayans, en la vida de Vives, puesta al principio de las obras de este, dice que nació en València el 6 de marzo del 92, y que su madre se llamaba Clara Servent, y no Cervantes, como escribe Ximeno al folio 89 del referido Tomeric. Què passa aquí? Aquí està passant alguna cosa molt interessant, perquè jo ja sospitava que Cervantes era un servent, però una cosa és que tu sospitis, i l'altra és que gent del segle, ja, del segle XVI, del segle XVII i del segle XVIII t'ho estiguin dient un darrere l'altre. Aquí no ens està dient que Miguel de Cervantes era un servent, no ens està dient això. Què ens està dient? Ens està dient que no era Cervantes, que és servent i no Cervantes, que és Cervantes, que és servent. Clar, fem un petit parèntesi. Aquí heu vist que el primer autor és del 1747, Cervantes es mor el 1616, 1650, són 130 anys més o menys, 130 anys, eh? Un senyor escriu una biografia d'un altre que s'ha mort 130 anys abans. Passem als nostres dies. Busquem un gran autor, tirem 130 anys endarrere, 2010, 1880, 1890. Un gran autor, poeta, escriptor, excursionista, de qui podem parlar? De mossèn Cinto, no? Busquem un professor d'avui dia de la universitat i li diguem, fes una biografia de mossèn Cinto, i dirà, home, era un misteri, mossèn Cinto, un misteri, no se sap on era, no se sap qui eren els seus pares, no se sap on va començar, no se sap on es va retirar, no se sap a quin marquès va servir, ho sap tothom, avui dia encara trobem descendents de mossèn Cinto. Se sap del marquès de Comillas, del santuari de la Gleva, que anava per Catalunya Nord demanant a la gent que li expliqués històries del Canigó, de no sé què, i que mossèn Carcelada va intentar recuperar el Canigó. Tothom sap, tothom. I mossèn Cinto no es pot ni comparar amb Cervantes. Per tant, Cervantes tothom havia de saber qui era i no es podia dir, però ho podien dir sense dir-ho, no? Jo sempre m'agrada posar, imagineu-vos l'any 40, no? Imagineu-vos l'any 40 que vull cagar-me amb el règim. No puc dir Franco, ese criminal, asesino, maldito, asiti, afus... No, haurien... Com ho faria jo? Ho faria l'escena que hi ha un borratxo estirat per terra i un policia que el pega. I aleshores el policia deia, toma, bellaco, sufre, cabrón, per exemple, pim, patón. I no vuelvas a decir nunca jamás que Franco es un asesino y un maricón, patón. I aleshores els franquistes que ho llegeixin diuen, ah, ho tenia ben guanyat. Però els no franquistes diuen, hosti, oi, com hi ha hagut, eh? Doncs jo penso que al segle XVIII era l'única manera que tenien per donar-nos traces era així. Aquell diu servent, però no és servent, és Cervantes. L'altre diu Cervantes, que potser és servent, i ens està dient, en el fons, ens estan dient gent que deurien tenir moltíssima informació que Cervantes és servent. Per tant, tenim un element més també en aquest sentit, no? Ara ve la part maca. Si en Cervantes era servent, i en Servent va escriure el seu llibre en català o no? Bé, heu sentit a dir moltes animalades sobre això, i heu sentit a dir que jo en dic moltes més. Però jo només us posaré un fragment de no res d'un tret de l'edició de 1605 de València. Això té aquí aquesta de, veus, Biblioteca Valenciana Digital. Un fragment de no res. I diu, eren en la biblioteca, no sé si del capellà, no ho recordo bé, o del farmacèutic, allò que venen, que agafen els llibres i es van tirant per la finestra a la foguera, allò que us he comentat abans. Whisky no, gràcies. I aleshores hi ha un moment que agafa un llibre i fixeu-vos què diu. ¿Quién es ese tonel? Dijo el cura. Ese es, respondió el barbero, don Olivante de Laura. El autor de ese libro, per tant estan parlant d'un llibre, fue el mismo que compuso a Jardín de Flores.
que també és un altre llibre. I per això diu, i en verdad que no sepa determinar qual de los dos libros es más verdadero. Estem sempre parlant de llibres. Si estem parlant de llibres, per què diu quién es ese tonel? Això és primera edició. Per què diu quién aplicat a un llibre? Si hagués dit quién es ese bombero, quién es ese pastor, quién es ese cura, quién es ese conde, però aplicat a un llibre. Algú de vosaltres, sisplau, si ho coneix, digueu-m'ho i jo replantejaré els meus coneixements de llengua castellana, que també vaig enviar a la universitat a estudiar en Siglo d'Oro. Per tant, que no parlo així per tuïdes, sinó que, com molts de nosaltres, ens hem passat la vida escoltant la ràdio, el cine, la tele, les revistes, els diaris, els polítics, parlant en castellà, però algun coneixement el tenim del castellà. Algú ha sentit a dir, ¿quién es ese vaso? O, ¿quién es ese micro? Jo no, algú de vosaltres, sincerament, faig broma, perquè clar, això és passat, no? I si no hi poso una mica de salsa, algú ha sentit a dir això? ¿Quién es esa luz? Potser Santa Teresa diria, ¿quién es esa luz divina? No? Però per personificar-ho, algun àngel, per personificar-ho, però ¿quién s'utilitza sempre en castellà aquí a Amèrica? ¿Quién? Per persones. En castellà, però en català no. En català podem dir, ¿quin és aquest got? ¿Quins són aquests papers? També podem dir quin és aquest home o qui és aquest bomber, no? Però en català sí que podem dir quin és eixe o este, per què tonel, si estan parlant d'un llibre. I no era bruixut com un bidó. Per què tonel? Perquè hi ha un error de traducció. Perquè potser parlant d'un llibre, però potser hi ha hagut una paraula que parlant d'un llibre, els que ja ho sapigueu, no ho digueu d'això, perquè així ens anem introduint també en la sintaxi del qui ha escrit això. Això no ho podria haver escrit mai en castellà, parlant d'un llibre i li digui tonel, i que utilitzi el pronom de personal per una cosa. Tonel. Què pot ser un tonel referit a un llibre? Un to, un tomell o un tomet? I traduït ràpid, quin és eixe tomet? Quin és ese tonel? Si això no és una mala traducció feta ràpida o una pista que ens deixen perquè interpretem què hi ha al darrere de la traducció, no, jo no sé en quina llengua està escrit. Això ens indicaria que hem de posar atenció en el Quixot quan el llegim. Que darrere del que sembla el castellano de totes les tiempos, potser hi ha una traducció d'una obra catalana perduda. Més coses que relacionen Don Quijote i el Quijote en Catalunya. A l'edició de 1605, Con privilegio de Castilla, Aragón y Portugal, això ho va trobar Leandre Martí i ho va fer arribar, va dir, mira què he trobat. Jo ho havia mirat 20 vegades i no m'hi havia fixat. Tot és la mateixa edició, 1605 en Madrid, 1605 en Madrid, el mateix gravat, però fixeu-vos a dalt a l'esquerra. Dirigido al duque de Beia, marqués de Gibraleón, conde de Barcelona. O sigui que el Quixot, la primera edició està destinada, dirigida al comte de Barcelona. Sí, cap a la dreta, germà. A la mateixa edició, amb tot igual, dirigido al duque de Beia, marqués de Gibraleón, conde de Benalcàssar. I han dit, home, saps, potser si traiem això de Barcelona quedarà més bé. I ho van treure. Per tant, sí que tenim també una relació directa amb la persona, el destinatari qui es dedica al llibre, el comte de Barcelona. I això després està canviant. Que el Quixot és una traducció, ens ho diu el mateix Cervantes, tira'm una mica més amunt, a veure, diu, aquí, diu que és vuestra merced una de los más famosos caballeros andantes que ha habido, ni que aún habrá en toda la grandeza de la tierra, bien hay así de mente Benengeli, que la historia de vuestras grandezas dejó escritas, y re bien haya el curioso que tuvo cuidado de hacerlas traducir del arábigo en nuestro vulgar castellano para el universal entretenimiento de las gentes. O sigui, en Cervantes està bé, això s'ha traduït al castellà.
És igual de la llengua que digui de l'àrab o de l'hebreu. Està dient que és una traducció i aleshores diu: Esta verdad, Señor, dijo Sansón, que tengo para mí que el día de hoy están impresos más de 12.000 libros de tal historia. Si no, dígalo Portugal, Barcelona y Valencia, donde se han impreso y aún hay fama que se está imprimiendo en Amberes. Res de l'edició de Madrid. Les tres primeres ciutats on s'ha dit el Quixot, Portugal, Lisboa, tenim les edicions de Lisboa de 1605, Barcelona, tenim les edicions de València de 1605, no tenim la de Barcelona, tot i el llibre està dedicat al comte de Barcelona, no tenim l'edició de Barcelona, i sabíem que s'imprimia en vers. I ara vosaltres em direu, i què, no? Doncs és molt senzill, el llibre és un llibre independentista, perquè s'està editant a Portugal, que s'acabarà independitzant, i utilitzaran fragments del Quixot per ajudar a la reflexió d'alliberament polític, en vers, s'està editant en vers, que s'acabarà independitzant d'Espanya, i s'està editant a Barcelona i a València en lluites constants i molt poc abans de la revolta de 1640 de la independència d'Espanya i posar-nos sota el rei de França. Per tant, fixeu-vos a quin públic va dirigir el Quixot. Públic independentista.